Des del moment de néixer, les persones estableixen relacions afectives amb altres persones i amb si mateixes. L'educació afectiva i sexual és un dret i cal abordar-la amb naturalitat des de la infància i prevenir que sigui un tema tabú i estereotipat. L'objectiu és afavorir que la persona adquireixi coneixements, actituds i comportaments que li permetin gaudir d'una salut afectiva i sexual de forma lliure, autònoma, responsable i respectuosa amb si mateixa i envers els altres. És ineludible l'obligació ètica i social dels professionals i les professionals de l'educació i el conjunt de la societat d'abordar l'educació afectiva i sexual amb perspectiva de gènere. La forma d'abordar cadascun dels continguts d'aquesta educació s'ha d'ajustar a l'etapa evolutiva de l'infant o adolescent. Per educar i promoure una salut sexual positiva, cal abordar-la des d'una perspectiva de drets en els seus eixos centrals: el respecte per la diversitat, la valoració de l'afectivitat i la cura del cos. El respecte per la identitat implica la igualtat, amb independència del sexe, la identitat i expressió de gènere i l'orientació sexual. Suposa trencar rols i mites al voltant del gènere i la salut sexual. També pressuposa respectar la diversitat de formes i tipologies de relacions afectives i sexuals. La valoració de l'afectivitat permet l'expressió assertiva de les emocions i els sentiments, la capacitat de decidir de forma lliure i responsable sobre els propis gustos, les pràctiques afectives i sexuals, així com l'impacte de les accions sobre la persona mateixa i envers els altres. La cura del cos és un concepte molt ampli que inclou aspectes com la valoració del nostre cos i l'autoestima, el consentiment com a base de les relacions o els factors de risc i de protecció per prevenir infeccions de transmissió sexual, embarassos no planificats, així com situacions de violències d'índole diferent relacionades amb el gènere i les diversitats afectives i sexuals. L'educació afectiva i sexual és un dret dels infants i adolescents i, per tant, un deure i responsabilitat de les institucions públiques. Per això, ha d'incorporar un enfocament de gènere que afavoreixi l'expressió de la diversitat, la igualtat i la prevenció de les desigualtats i violències.